Situada al mig de la comarca del Penedès, la Granada és un dels grans productors de vins i caves d'aquest territori. És per aquest motiu que bona part de la superfície del territori és dedicat al conreu i sobretot a la vinya. Pràcticament la totalitat del raïm que es produeix a la Granada és per la producció de vi i cava. En aquest sentit destaquen les varietats blanques, que representen gairebé un 90% del total de les vinyes. La varietat més cultivada és sens dubte el xarel·lo, seguit ja de lluny pel macabeu i en molta menys mesura per allada chardonnay i moscatell. Pel que fa a les varietats negres, tenen molt menys pes al municipi, però el que més es conrea és el merlot, seguit d'altres varietats negres com l'ull de llebre, el pinot noir o cabernet sauvignon, entre d'altres. Una excel·lent manera de conèixer de prop tot aquest entorn agrícola, però també forestal, el patrimoni, la gastronomia i tot allò que ofereix la Granada, és a través de la gran xarxa local de camins i rutes que hi ha senyalitzades i que recorren pràcticament tots els racons del municipi. Entre aquests racons hi trobem les vinyes i ceps dels 5 cellers que hi ha al municipi, que ens permetran descobrir en primera persona tots els secrets de l'elaboració d'aquests productes tan propis del territori, el vi i el cava. Un dels més emblemàtics és el celler cooperatiu, que creat el 1920 encara conserva el testimoni de la pagesia vitivinícola i l'esperit cooperatiu de principis del segle XX. Aquest celler, que durant la festa major acull la mostra de vins i caves, actualment elabora diferents caves, però també vins blancs i negres. El celler compta també amb una agrobotiga i ofereix als seus socis la secció de crèdit. Entre els cellers més antics del municipi cal destacar les caves Miquel Pons. Des de fa 250 anys, diverses generacions de la família s'han dedicat a la cura de les vinyes i l'elaboració del vi. Aquest celler compta amb un total de 60 hectàrees i des del 2013 han encetat el camí cap a la reconversió en vinya ecològica. Una altra de les caves de la Granada és Maset del Lleó, un celler dirigit per un dels membres de la darrera generació de la família Massana, que són elaboradors artesanals des del 1777. En aquest celler, i després d'anys de feina i contínua innovació, actualment ofereixen una amplíssima varietat tant de vins com de caves. A la Granada, però, també hi ha cellers molt més joves, però que, tot i així, ja poden presumir d'anys d'experiència, com és el cas de la bodega Colomer, fundada l'any 1970 i especialitzats en caves, vins espumosos i vins. Encara més jove és el celler Ferrer i Catasús, que va treure al mercat els seus productes el 2001 complint un somni que venia d'antic. Ara cultiven 45 hectàrees de terreny repartides per diferents municipis, però amb el centre espiritual, tal com diuen ells, a la masia Gustems de la Granada. La majoria d'aquests cellers ofereixen la possibilitat de fer visites guiades en què, a més de conèixer el territori, podrem veure in situ com s'elaboren aquests productes preuats i reconeguts arreu del món, el vi i el cava.